molaria una escola oberta, una escola dinàmica, que no es parés, que impliqués a tothom, pares, mestres, i que la canalla, que els nens poguessin dir la seva. Doncs me la imagino sense límits. És a dir, que qualsevol idea que puguis tenir, que pugui servir per créixer com a persona, doncs que la puguis dur a terme. Jo me la imagino amb molta més tecnologia que ara, amb activitats molt més dinàmiques, en vez de treballar tots sols, amb grups. I la vida està canviant, no? Llavors, nosaltres ara el que hem de crear són infants més competents amb la vida diària.